les construccions que no són altes, no, respecte a Barcelona. El lloc, la ubicació també m'agrada perquè està a prop, Cardedeu és una ubicació que està a prop del mar, tenim la muntanya. Sí, la tranquil·litat, la gent, els carrerons, petitons que hi ha, no sé, es respira pau. A mi el que més me gusta és la Fira de Sant Isidre i bueno, també me gusta la Festa Major, però prefiero la Feria de Sant Isidro. Anem als parcs i juguem a futbol. Com que no se senten molts sorolls dels cotxes, doncs estem tranquils. La plaça Sant Joan, trobo que és una plaça que és molt, molt tranquil·la, que hi poden anar a la canalla, que no hi ha trànsit, que s'està molt bé. A mi la piscina. I a mi m'agrada molt aquesta plaça, n'hi ha molts bars, parcs i tot això. Sens dubte la gent del poble. És molt divertida, sempre trobes gent amb qui entretenir-te, amb qui fer poble de Cardedeu. Part de la seva gent, que això t'ho diran tots per fer la pilota, però és així, doncs m'agrada molt l'ambient que hi ha ara, no menys enrere com jo vaig vindre, que es veia molt mort. M'agrada molt les cases modernistes. També. De Cardedeu, són molt maques. Això també ens agrada molt, és veritat. És un ambient molt més tranquil, un ambient molt agradable. Venint de Barcelona és un oasis, la veritat. Tinc molts amics, molta colla d'amics, i que es viu molt bé. Home, jo crec que de Cardedeu el més important i destacable és Té Cardedeu. És una entitat que porta molt temps aquí i la veritat és el millor del poble. La Festa Major, la Ruixada, el Porcenglar, este que se pasa con los petardos. Té molts restaurants i sobretot aquesta part d'aquí m'agrada molt, aquest tema d'església, la zona d'Ajuntament, és el que potser més m'agrada d'aquí de Cardedeu.